quin és l'estat del fotoperiodisme actualment i com hem arribat fins aquí. Aquestes són dues de les preguntes que li podrem fer avui al fotoperiodista, editor també de premsa i professor Pepe Baeza, que fa una xerrada aquí al Centre d'Arts Contemporànies de Vic d'aquí aproximadament mitja hora. Una xerrada molt interessant, i amb ell parlarem de tota aquesta situació i com està, com dèiem, el món de la fotografia dintre de la premsa i del món del periodisme. Clàudia Dinarès, bona tarda. Una xerrada molt i molt interessant. Molt bona tarda, Guillem. De seguida tornarem en directe a l'ACVIC perquè ens interessa molt aquesta qüestió que ens plantejaven, Guillem, que és quin és el moment que viu el fotoperiodisme. Ho sabrem de seguida. Avui comencem el programa des de Vic i ja els avancem que l'acabarem des del Berguedà perquè Cal Rosal ha tornat, ha recuperat el consultori mèdic. Una notícia que ja vam donar aquí al torn de tarda. Un consultori que va tancar portes en plena pandèmia i que, de fet, no les va tornar a obrir al mateix local perquè no complia amb la normativa. Avui volem saber com han entomat els veïns i les veïnes d'aquest nucli del Berguedà. De seguida ens hi posem abans, però com sempre els deixem amb un petit resum del que ens espera avui al programa. El fotoperiodisme és molt més que enquadrar una imatge en una pàgina d'un diari o d'una revista. Avui en parlarem amb el fotoperiodista, amb l'editor i amb el professor Pepe Baeza, que ofereix una xerrada al Centre d'Arts Contemporànies de Vic. Li preguntarem sobre l'estat de la professió i com hem arribat fins aquí. D'aquí uns minuts en directe al torn de tarda. Em dic la Marie. Jo sóc la Taco. Me llamo Edwin. Ells són els nostres protagonistes del reportatge del torn de tarda d'avui. Serem a l'escola OMS i de Prat de Manresa per conèixer el projecte Singular. D'aquí uns minuts, al torn de tarda. Arrenquem un torn de tarda que, com sempre ja ho veien, farà parada a diferents punts de la Catalunya central. Comencem a la comarca d'Osona, concretament a Vic, perquè, com els plantejàvem fa un moment, avui al torn de tarda ens hem plantejat saber quin moment viu el fotoperiodisme i, sobretot, volem saber quin paper hi tenen els principals grups mediàtics. Per això mateix anem ara en directe fins a l'ACVIC, Centre d'Arts Contemporànies. Allà hi tenim el nostre company, en Guillem Sánchez. Guillem, molt bona tarda. Em sembla que ja t'acompanya el Pepe Baeza, que és fotoperiodista i que ens podrà explicar molt bé per on passa aquest sector. Explica'ns, perquè d'aquí poc més d'una hora començarà una xerrada molt interessant. Hola, Clàudia, bona tarda. Sí, de fet, tinc aquí el protagonista de la xerrada d'avui, que és en Pepe Baeza. Pepe, bona tarda. Hola, bona tarda. Directament, ras i curt, per quin moment passa el món del fotoperiodisme? Bàsicament, en curt, dolent. Dolent perquè ha baixat molt, molt les inversions de les empreses en fotoperiodisme. Sembla que estem en una època en què el món empresarial de la premsa no es creu la imatge fotoperiodística. Sembla que amb la imatge publicitària, que és la que financia una part dels continguts de la premsa, és suficient. I, a més, això s'afegeix a tota una dinàmica més global de desprestigi de la imatge testimonial, en la qual tot plegat ha donat una tormenta perfecta. S'han baixat els preus de les col·laboracions, no es valora els treballs de qualitat, en funció de la concentració de mitjans en mans de grans grups mediàtics, doncs, uns continguts massa crítics tampoc interessen. Tot això ha donat, tot junt dona una crisi bastant bèstia del periodisme. Però, cuidado, no és una crisi del fotoperiodisme només. És precisament això, una crisi del fotoperiodisme que, evidentment, es trasllada al fotoperiodisme, també. De fet, no sé si sembla contradictori, fins i tot en el moment en què la tècnica hauria d'ajudar més, també, sembla, pel que dius, que no hi ha voluntat de poder-lo utilitzar en el seu màxim esplendor pel que realment ha nascut el fotoperiodisme. No, perquè, com deia, diguem-ne, hi ha una concentració mediàtica cada vegada més bèstia. Cada vegada els grans mitjans pertanyen al poder econòmic i, en aquest sentit, no importa els mitjans ni les possibilitats, importa la voluntat de fer un periodisme crític o no fer-ho.
i per tant, com no hi ha aquesta voluntat, sinó tot el contrari, doncs això afecta el fotoperiodisme, i el fotoperiodisme que tenim ja és substituïble per qualsevol tipus d'imatge adotxenada. A la premsa no li importa compartir la mateixa imatge, no tenir una entitat i un estil propi. Tot això ha donat com a conseqüència una davallada de la qualitat que és molt apreciable. De fet, defenses que hi ha una vegada una desconnexió entre, per exemple, el text d'una notícia i la mateixa fotografia que il·lustra aquella pàgina en un diari o en una revista. És que, clar, la funció de fer, de triar, seleccionar, encarregar, discutir els criteris de posada en pàgina, tot això correspon a una funció en premsa que és l'edició gràfica o l'edició fotogràfica. I aquesta funció és una funció que sempre als mitjans els ha costat creure en aquesta funció, i ara ja directament amb la crisi i la baixada de publicitat i competència d'altres mitjans, etc., el que ha passat directament és que se l'han carregat i per tant no hi ha edició gràfica pràcticament a cap diari i a les revistes, bueno, d'aquella manera també molt més minvada. I com s'hauria de solucionar, o no sé si ara mateix existeix algun referent que diguis, mira, ens hauríem d'emmirallar amb aquest exemple? No, hi han projectes molt petits, projectes, però clar, quasi tots són online, i online no és la millor manera de donar el fotoperiodisme, l'online, o sigui, diguem-ne, en l'ordinador, en la televisió, tenim un producte nou que tenim que explotar els documentalistes, perquè al final els fotoperiodistes, els editors gràfics, pertanyem a una cultura més ampla, que és la cultura documental, i és el multimèdia. Tenim que aprendre a combinar la fotografia amb l'entrevista, amb el so en directe, amb la imatge en vídeo, i tot això fer la barreja aquesta que constitueix el multimèdia, que és molt interessant, i a nivell de producte documental per explicar els realitats funciona molt bé, i tenim que fer aquest traspàs de mitjà, abandonar només la fotografia, encara que l'estimem molt, molts de nosaltres, perquè pertany ha sigut la nostra feina des de sempre, però mirat des de fora està claríssim que tenim que fer aquest pas cap al... perquè és molt més econòmic que no tenir imprentes, que no tenir distribució en paper, etc, etc. Tot això quedarà per les publicacions de luxe, i per tant el fotoperiodisme compromès i vinculat a un periodisme compromès té que trobar en els mitjans que funcionen online la seva sortida. I online és evident que el multimèdia funciona molt bé. Doncs gràcies, Pepe, per aquestes reflexions, una anàlisi que no sabem si comparteix també el professor de la UBIC, en Jordi Ribot. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Sembla un escenari apocalíptic per al fotoperiodisme el que ens presenta en Pepe. No sé si estem tan malament o com es pot avançar cap a... No sé si s'ha de dir corregir aquest escenari. Bé, jo estic absolutament d'acord amb en Pepe. De fet, ell i jo som fotògrafs i ho hem patit nosaltres mateixos. Ell és editor gràfic i, per tant, ha fet una anàlisi exacta de la realitat. Jo afegiria més coses, no? Que el fotoperiodisme professional avui està mort. Què pot passar o què hauria de passar? Jo crec que és més necessari que mai. Les imatges d'Ucraïna ens remeten a això, a que és molt important veure el que està passant, no? Si traiem aquestes imatges del nostre imaginari col·lectiu, de la nostra cultura en general, ens perdrem una part de la realitat molt important. És a dir, hem de seguir veient, i si no podem ser el lloc, hem de seguir veient a través de la gent que hi pot ser, oi? Sí, per descomptat. És a dir, ara ens n'hem adonat que hi ha una guerra al Iemen i que no n'hem parlat, que hi ha una guerra a Afganistan i no n'hem parlat. O sigui, ara tots estem molt sensibilitzats perquè aquesta guerra ens toca de prop, però hem vist que hi ha altres guerres i que no hem vist imatges, o que n'hem vist molt poques. I, per tant, ens falta aquesta cultura global, no? aquest coneixement del món que abans el teníem i ara l'estem discriminant, no? Malgrat que és un moment que hi ha milions i milions de fotografies, però el problema és ordenar-les, reflexionar-hi, no? I veure quines són realment rellevants i quines no. Doncs gràcies, Jordi, per aquesta reflexió. Clàudia, com dèiem, a partir de les 7 de la tarda aquí al Centre d'Arts Contemporànies, en Pepe i en Jordi ens compartiran més reflexions al voltant del món del fotoperiodisme.
Doncs a qui li interessi el món del fotoperiodisme, ja ho sap, a partir de les 7, a l'ACBIC Centre d'Arts Contemporànies. Guillem Sánchez, moltes gràcies. Nosaltres el que fem ara és canviar de comarca. Anem d'Osona fins al Bages, perquè ja ho saben, l'actualitat mana. I ara el que volem fer és parlar dels estralls de la guerra entre Rússia i Ucraïna. Ja ho saben que des de l'esclat del conflicte bèl·lic han estat moltes les iniciatives solidàries que han nascut a la Catalunya central per anar ajudant en la mesura que ha estat possible les persones que arribaven a les comarques centrals. Hi ha qui també ha decidit anar fins a la frontera d'Ucraïna per donar un cop de mà. És el cas d'aquest veí de Sant Fruitós de Bages, a qui saludem en aquests moments al torn de tarda. Estem parlant d'en Pablo Maggi. Pablo, molt bona tarda, benvingut. Hola, buenas tardes, bienvenidos, gracias. Pablo, explica'ns en quin moment decideixes marxar. Pues mira, viendo la televisión, las noticias y todo lo que estaba pasando, lo comenté con mi señora, que me gustaría ir a dar una mano y bueno, ahí empezamos. No vas marxar sol, Pablo, vau ser tres o quatre persones que vau marxar. Sí, sí, mira... La iniciativa la tomé yo y me secundó Juan Manieto Venegas, que trabajador de Freeman también. Y después queríamos ir dos furgonetas y nos faltaban dos choferes, ¿no? Y ahí está Juanma. Y otro ex chofer de Freeman se contactó con nosotros y dijo que él nos acompañaba, Miguel Ángel Luján de San Vicente de Castellet. Y prácticamente ya estábamos. Lo que pasa que luego ves, ahí está el del medio, es un ucraniano que me contacté con él en Benicarló y bueno, él nos organizó el viaje en sí, digamos, toda la ruta. Hemos andado por varios sitios, la verdad. Pablo, abans de marxar, vau fer una mica de recollida de material. Què és el que demanàveu que us donés la gent? Pues mira, cuando hablé con Víctor, que es el ucraniano, él es un ex militar de ahí, nos decía que ropa no intentemos juntar porque tenían mucha. Entonces necesitaba mucho aseo femenino, muchos medicamentos, torniquetes, porque hay, bueno, muchos heridos, obviamente. Y bueno, cogimos de todo un poco. Y en eso le tengo que dar muchas gracias a Mónica Martínez, del hospital de ahí de Manresa, y a todas las chicas del hospital que han puesto un granito de arena muy grande. Pablo, explica'ns, ara anem veient imatges d'aquesta experiència d'anar fins a la frontera. Quina va ser la imatge, la primera imatge a l'arribar? Buah, eso por la televisión no se ve. Es impresionante. Ahí dejas todas las tonterías de lado. Se ve la realidad, la crudeza que hay realmente ahí, la necesidad que tiene la gente. Y lo mal que lo están pasando y los niños pobres que no, que ellos no entienden nada. Pablo, d'aquesta expedició que vau fer cap a Ucraïna, em sembla que tu vas ser l'únic que realment va arribar a entrar dins d'Ucraïna. Sí, yo me tuve que, bueno, me metí adentro de Ucrania porque llevábamos dos furgonetas recargadas. Y no sé si me ven bien, sí, ¿no? Llevábamos las dos furgonetas recargadas, una de las cuales iba con medicamentos, morfina, torniquetes y todo lo que dije anteriormente, ¿no? Prótesis, llevaba otras cosas, ¿no? De material. Todo para los hospitales y eso era una carga urgente que se necesitaba y había que cruzarla. Y bueno, obviamente que el ex militar este ucraniano que venía con nosotros no podía cruzar porque primero le faltaba, tenía un papel como que estaba renovando un permiso y segundo que si él cruzaba se tenía que quedar adentro de Ucrania, ¿vale? Y no se lo podía permitir porque él es el que está moviendo, él es el de la asociación de ahí de Benicarló. Y claro, hay gente que está en la lucha y hay gente que lucha de otra manera, como él, que se encarga de juntar todos los víveres y cosas que se hacen falta para ahí. Pablo, et demanem molta brevetat perquè tenim un minut d'entrevista. Sabem que vau tornar d'Ucraïna amb dues noies, si no m'equivoco. Què en sabeu? Teniu contacte amb elles? Sí, sí, tengo contacto con una de ellas, sobre todo con Lena, que está ahí en Benicarló,
Víctor le ha conseguido un piso, está en un piso sola. Lo que pasa que íbamos a traer más gente que ya la teníamos contactada, ¿no? Pero no pudieron cruzar la frontera porque a 10 kilómetros donde estábamos nosotros habían bombardeado el domingo a la noche y resulta imposible porque ahí en el corredor humanitario también el sábado fue que mataron a 120 personas, mujeres, niños y todo. Y son un nido de ratas los corredores humanitarios realmente. Y esta gente no pudo cruzar porque los bombardearon justo a 10 kilómetros de justo de la frontera donde estábamos nosotros. Pablo, ho deixem aquí. I tornareu? Us plantegeu tornar a la frontera? Si pudiera, lo que pasa que económicamente es carísimo, como está la situación, y si, mirá, si realmente tuviera el dinero para poder solventarlo, iría todas las semanas. Porque la verdad que haría muchísima falta. Lo que pasa que económicamente soy una persona normal, los chicos, mis compañeros, somos todos trabajadores normales. No, económicamente no nos podemos permitir nosotros. Pero bueno, igualmente seguimos juntando cosas, seguimos juntando víveres, seguimos juntando medicamentos y todo, porque si no los podemos mandar nosotros, ya tenemos quien los envíe, ¿no? Que Víctor se encarga de sacar siempre camiones para allá durante toda la semana. Pablo Maggi, veí de Sant Fruitós, un veí solidari que va anar fins a la frontera d'Ucraïna. Gràcies per atendre'ns, que vagi molt bé. Te corrijo, yo de Tarragona. De Tarragona. Que vagi molt bé. Gràcies per atendre'ns. Doncs bé, nosaltres el que fem és canviar de comarca. Ell és de Tarragona, sí que ens atenia, però des de Sant Fruitós, a la comarca del Bages, el que fem ara és anar fins al Berguedà. Ho hem dit a l'inici del programa. Avui volem anar a Can Rosal perquè aquest nucli del Berguedà està d'enhorabona, ja que el consultori mèdic ha tornat a obrir portes, ho dèiem. En plena pandèmia va tancar, però no va poder tornar a obrir el mateix local perquè aquest local no complia amb la normativa. Anem cap allà perquè i tenim el nostre company, l'Èric Calderé. Èric, molt bona tarda. Com han rebut els veïns i veïnes d'aquest nucli aquesta reobertura del consultori? Molt bona tarda, Clàudia. Doncs contents. Parlem d'un nucli de població força envellida. No tenir aquest consultori obert doncs, els feia que s'haguessin de desplaçar al punt més proper, com pot ser Urbán o com pot ser Berga, i ara, evident, ho tenen al costat de casa seva. Ens ho explicarà, de fet, l'alcalde d'Urbán, en Sebas. Alcalde, bona tarda. Hola, bona tarda. Com han rebut la notícia els veïns de Cal Rosal per l'obertura de nou del consultori? Molt positivament. Era una cosa que s'esperava, que feia falta. De fet, quan va haver-hi la notícia del tancament, es va veure com una decepció. Per tant, han estat contents quan s'ha pogut obrir. Parlem sobretot, com diem, d'una població força envellida aquí al nucli de població. Sí, a més, a part d'envellida, molta gent viuen sola o tenen els fills que no viuen aquí a Cal Rosal. Per tant, era molt necessari perquè hi ha dificultats en moure's i a més, també s'ha de tenir en compte que no només afecta el que és el nucli pròpiament dit de Cal Rosal, sinó que entorns de població de Berga i Avià doncs, també venien aquí. De fet, segons el que ens diuen els serveis mèdics del consultori d'Urbán, que són els mateixos d'Urbán i Cal Rosal, hi ha més usuaris aquí que Urbán, quan en nucli el que és municipi hi ha més població a Urbán. O sigui, per reflectir una mica la cobertura que donava aquest espai en el seu moment i que també comença a donar ara un altre cop. Va tancar portes abans de la pandèmia. Què és el que s'hi ha fet, alcalde? Bé, de fet, hem canviat de local. El principal va ser el Departament de Salut, quan van tancar, ja que el consultori antic s'havia de modificar i s'havien de fer reformes, era una demanda que venia de molt endarrere. I se sabia, hi havia projectes en altres espais, però per diversos motius estaven encallats. Llavors, per tant, que havíem d'anar per modificar, ja ho sabíem. El que es va fer, la pandèmia, per entendre'ns, va accelerar les coses. El departament aguantava d'aquella manera la situació, però un cop arriba la pandèmia diuen això ja no pot ser, no es pot aguantar, hi ha espais que no estaven ventilats, era necessari el canvi. I quan fan el tancament ja ens diuen que no preveuen tornar-lo a obrir perquè no reuneix les condicions. És una cosa més estructural que no només conjuntural del moment del tema de la pandèmia. A partir d'aquí nosaltres ens comencem a moure, interpretem una mica el que ens
està dient el departament i veiem què és el que podem fer. I anem una mica a el que podem actuar de forma ràpida per no perdre el moment de negociació amb el departament, i com que teníem aquest local, que era l'antic local social, doncs oferim aquest espai que era nostre, i a més teníem finançament a través de la Diputació en el que podíem decidir amb quins programes i amb què actuàvem, a través dels programes generals d'inversió que ofereix la Diputació, i vam veure que podíem donar una resposta molt ràpida a les demandes del departament en quant a característiques, i que per tant doncs podíem intentar doncs resoldre-ho d'aquesta manera, que tot i que hem intentat anar molt ràpid, no han deixat de passar 2 anys, que de vegades també les coses són així, no? Volem que vagin ràpid, però sempre hi ha encallades. Bones notícies les que us hem explicat avui. Gràcies, alcalde. Com diem, els veïns de Cal Rosal tornen a gaudir del seu consultori mèdic. Des de Cal Rosal, que ha recuperat el consultori mèdic, nosaltres avui el programa l'acabarem al Bages. Per tant, tornem a saltar de comarca, anem del Berguedà fins al Bages, perquè avui al torn de tarda els volem parlar del projecte Singular, una prova pilot que vol ajudar a joves esportistes a compaginar esport i estudis. De fet, coneixerem el cas de la Taco, la Marieme i l'Edwin, que hem de dir que han parlat amb un català perfecte expressament pel torn de tarda. La Laia Serols els ha anat a veure amb aquest reportatge, ens acomiadem per avui, els esperem però demà dimecres aquí al torn de tarda, 6:45. Que vagi bé. Hola, em dic Takusi, té 15 anys i estudio aquí a l'OMS de Prat. Vinc del Senegal i vis a 10 km de Manresa, a Casagali, dans une famille d'accueil molt maca. Me llamo Edwin Niebles, soy de Colombia, tengo 17 años. Actualmente vivo en San Salvador de Guardiola, un pueblo que está muy cerca aquí de Manresa. Vivo con una familia de acogida que son muy buenas personas. Actualmente estudio en el OMSI de Prat. Juego en el Baxi Manresa. Em dic Mariam Diallo, tinc 17 anys, estudio quart d'ESO aquí al Col·legi OMSI de Prat. Soc jugadora de bàsquet del Manresa Club Bàsquet Femení. Jo vinc de Cada, de Senegal, Dakar, i visc amb una família d'acollida molt maca del club i que estimo molt. Mariam, fa 3 mesos vas arribar a Manresa per jugar a bàsquet. Per què t'agrada el bàsquet? Perquè m'encanta i em senti bé. El bàsquet m'ensenya a estimar la victòria i a acceptar la derrota. El bàsquet també m'ensenya a treballar amb equip, i gràcies al bàsquet perquè he pogut venir aquí a Manresa per estudiar. I jo treballaré molt perquè m'agradaria ser professional. Explica'ns com és venir aquí a l'escola. Estudio molt perquè l'any que ve vull fer batxillerat i vull anar a universitat. L'escola OMSI de Prat ha posat en marxa el projecte Singular. Gemma, volem saber en què consisteix aquest projecte. Aquest projecte Singular és un projecte on actualment hi tenim escolaritzats 12 alumnes. El denominador comú d'ells és que són alumnes esportistes de diferents modalitats i que tots ells estan en una situació esportiva. La paraula no és el rendiment, perquè són atletes molt joves ni són d'èlit, però sí que és veritat que són esportistes que entrenen ja moltes hores i van una mica més enllà del que seria l'esport de promoció dels que la majoria fan. Molts d'ells ja formen part de seleccions dels seus països o d'aquí de Catalunya i per tant tenen una exigència esportiva alta, no? Aquest programa en realitat consisteix en acompanyar-los a que puguin viure de forma harmònica els seus estudis i que tot això es pugui fer de la mà de l'esport sense que els estudis quedin de banda, no? I que els puguem ajudar a adquirir els hàbits i l'autonomia necessària per poder compaginar les dues coses si en un futur doncs això segueix així. Com es materialitza en el dia a dia aquest acompanyament? Poder compaginar l'esport amb el seu currículum acadèmic? Bé, com et deia, ells entrenen i elles s'entrenen moltes hores i d'entrada s'han flexibilitzat unes hores d'horària, una part horària. Algunes d'aquestes hores ja hi eren. La llei ja preveu que un atleta que fa moltes hores pugui, per exemple, convalidar la gimnàstica. Val? Aquí s'ha fet un pas més com a prova pilot i aquí, a part de la gimnàstica, hi han
una de les matèries optatives i una hora d'ètica, que totes juntes ens fan el bloc de 5 hores, on a cada un d'ells s'ha anat fent com un vestit a mida, amb el sentit de doncs, poder treballar el català si han arribat i hem de normalitzar-lo perquè puguin seguir millor les classes, acompanyar-los amb aquelles matèries que són àrees de creixement o que tenen més punt de millora, ajudar-los a vegades al revés, amb hores de gimnàstica, aprofiten i fan l'entrenament al dematí i després tornen a classe, de manera que quan pleguen doncs, no s'han acumulat tantes hores ni càrregues, ja ho han avançat. No? I amb cada un d'ells hi ha tot un pla com personalitzat. Sobretot se'ls acompanya molt a nivell del que és la presa de consciència i la tutoria individual, no? De parlar amb ells, del com estàs, què ens està costant més, on hem de posar l'esforç. Aquest treball per part de l'equip docent i dels tutors és com molt important. I a partir d'aquí tot això està molt coordinat amb les seves famílies i amb els seus tècnics esportius. No? Cuéntanos tu experiencia compaginando estudios y tu deporte. Pues al principio cuando llegué aquí a España pensé que iba a ser muy difícil, que a lo mejor no iba a poder, pero ordenando todo se me ha hecho mucho, muy sencillo y pues con esfuerzo todo se puede, es fácil.